Hola, bona tarda. Bueno, ens hem trobat amb un petit problema aquí a arribar a Madrid, perquè justament a arribar a Chamartín hem tingut la sort de trobar-nos amb l'Esperanza Aguirre. I li de seguida he anat allà: Doña Esperanza, Doña Esperanza, ¿me puede usted, porque claro, venimos en bicicleta desde Barcelona, ¿nos puede decir usted, por favor, dónde queda el carril bici? I l'Esperanza Aguirre m'ha dit: aquí en Madrid no tenemos carril bici porque todo el mundo tenemos BMW para arriba. Bueno, bueno, gracias, señora Esperanza Aguirre. Hasta la próxima. Bon dia. Bueno, avui és dia 19 de juliol. Primera jornada de la nostra etapa. Puente Romano. Puente Romano. Ara nos vamos al Puente Romano para allá. Gracias. Gràcies. Bueno, aquest senyor molt amable ens ha informat de per on se surt d'aquest poble. Bueno, estem a León. Estem a León, a la plaça San Marcos, ¿vale? I avui és la primera etapa nostra i ens anem cap a Astorga. Vinga, ja anirem parlant durant la jornada. Adéu! Adéu! Vas fent tonteries o algo. Si et cau, si et cau, s'ho envia al Zona Zapping. Estic veient per una rejilla, papa. ¿Bien, papá? Que no ves re. No ves re, papá. Entre aquest ull me tapa això i aquest me tapa aquest, imagina't.
tinguis una... Bona tarda. El primer de tot, bona tarda, que les... la bona educació no està renyida amb el Camino de Santiago. Ara hem trobat una senyora... Segur que no. Hem trobat una senyora ara que porta una... un bolso amb la bandera d'Espanya i ha estat a punt, però així, de dir-li, ¿sabe qué hacemos en Cataluña con las señoras que llevan bolsos como usted? Le damos una patada en el culo, però ens hem retingut i papa, no... Papa, ai, que mal que estigui en Santena, no és per res. Hola, adéu. Ai, quin avorriment, tu. Tinc la bateria carregant i m'estic avorrint, no puc connectar-me al Facebook. Me tenia d'haver comprat la tableta de xocolata aquesta per poder estar connectat al Facebook. Ja m'avorreixo com una ostra, sense el Facebook, sense el WhatsApp, sense el confidencial. Cago en dena. Molta tecnologia i després trobes a faltar-ho tot, veus? Ah. Bon dia. Avui és dia 20 de juliol. Estem a un poble que es diu Castrillo de los Polvazares i anem a començar la segona etapa, que ens portarà fins a un poble que es diu Cacabelos, molt a la vora ja del Cebreiro, que l'atacarem demà. Ja us anirem parlant. Bon dia. Adéu. Fixa't quin poble, tu, dedicat al turisme santiagués. Buen camino. Fixa't tu quina cosa més curiosa.
mira, aquí són dormint, aquí. I ara veuràs el monument al ciclista, un ciclista que va morir. Bueno, a veure, tercera jornada de ruta. Estem a dia 21 de juliol, ens trobem a la població de Cacabelos i dintre de 30 quilòmetres arribarem a Ocebreiro i ja veurem aviam on anem a dormir. El temps de conya, fa fresquet al matí, però molt bé. Ai. Vale? Ja anirem parlant. Adéu! Vigila, Gerard! Jo he estat gravant tot el rato, eh? Posa't davant, posa't davant. No sé si se m'ha gravat bé, eh? No te miro per poder gravar això. Estamos a Cebreiro, digues, estamos a Cebreiro. Una cosa, potser podria haver posat l'aigua aquí, eh? Almenys una ampolla. Bueno, ara de moment encara no. A veure. Anem a fer el vídeo. Espera, espera, que m'ha... Un segon. És que me vaig a posar les ulleres de mala llet. Ja. Això t'he fet un ficat, no?
Sí. L'antic Puerto Marín està aquí sota, Gerard. A l'antic Puerto Marín està aquí sota. Bueno, ja hem arribat. Bon dia. Bueno, avui és dia 23 de juliol, cinquè dia de ruta. Ens trobem a Puerto Marín i avui ens n'anem cap a Arzúa. Comença el matí una mica ennuvolat, però confiem en que... El papa té por que plogui, però jo crec que no plourà. Creiem que no plourà, però bueno. Maca l'església aquesta, Vinga, adéu! Buen camino. Buen camino para todo el mundo. Buen camino. Guapo. Pasa que te filmo. Has begut aigua o què? Anem a poc a poc, a veure si... Un camino... Bon camí. Cap on tira això? Ah, aquí baix. De tant en tant sí, però bueno, no sé com estarà, eh? Com que no puc comprovar... Camino.
Ai, no. Això, tu? Bon dia! Bueno, 24 de juliol, i ens dis... estem a Arzúa, davant d'un orrio preciós gallec, i ens disposem a fer els últims 40 quilòmetres abans d'arribar a Santiago. No us penseu que acabem, que continuem, però bueno, ja anirem parlant durant el dia. Bon bueno, dia! Bon dia. 24 de juliol, a punt d'iniciar la darrera etapa del nostre, de la nostra Via de la Plata que ens portarà a Santiago, i arribarem a Santiago avui. Estem fent la gravació davant d'un hórreo, una de les construccions més típiques i més maques de Galícia. I bueno, doncs, aquí tinc una petita xuleta que me tinc de treure les ulleres per poder-vos-la llegir. Què és? Les etapes que portem fetes. I ara, aviat si les trobo. Bueno, amb aquesta Via de la Plata que avui acabem el Gerard i jo, hem fet 19 etapes. I les 19 etapes són Sevilla, Castilblanco de los cojones. De què era? Castilblanco de los Castilblanco. Ara em surt tot el rato de los cojones. De los arroyos, no. De los arroyos. No sé. Bueno, direm Castilblanco. Vale. Bueno, espera. Avui arribem al final de la nostra Via de la Plata en bicicleta. Han sigut 3 anys... Bueno, però això hauríem de dir-ho a Santiago, no? Sí. Encara no hem arribat, no? Sí, sí, segur que sí. Això. Buen camino. Buen camino. Sí. Pues ya podías haberlo probado, papá. Joder. Está muy bien.
És que aquí ja que anava fent recovec... Joder, quins boscos més macos, tu. Ja no passa la llum, aquí. Passi, passi. Estaban todo el rato cantando. Vaya. Hòstia, escales. Què, papa, ja estem. Ja estem. Això de, això aquesta bossa la tinguem de portar, no? Perquè no els han... Això, un tub d'aquests. Sí, no? Sí. Per fi ho fet, Sevilla, Sevilla... Sevilla tiene un color especial. Això surt de YouTube, t'ho recordo. Sí. Sevilla. En tres etapas, ¿eh? Sí. Bueno, en tres épocas, quiero decir. Sí, la última hemos seguido desde León. ¿Hicieron Sevilla, León? Sevilla, Cáceres, Cáceres, Astorga y León, Santiago. Sí, no para ir a Cáceres, mirado. Sí, la masa suena es pequeña. Sí. Jimena. Sí, la N. Que mucha gente pone la N. Ha empezado en bici, sí. Bueno, por favor, si son tan amables, me cubro para ir a su casa. Ahí hay un bici. Vale. Vale. Eso es... Sí. A nivel estadístico no me deja ponerte. Sí. Ja estem, papa. Bueno, ja hem arribat, eh. Ara estem assentats a Santiago, el dia que hem arribat de la nostra viatge.
I ara us direm exactament quines han sigut les etapes que hem fet. A continuació, amb el número 1. Bueno, hem fet Sevilla, Castilblanco de los... Arroyos, no era? Bueno, tornem. Ja. És igual, després ja ho disparem, vale? Vale. Etapa número 1. Sevilla, Castilblanco de los Arroyos. Bien. Castilblanco de los Arroyos, el Real de la Jara. Bien. El Real de la Jara, Fuente de Cantos. Bien. Fuente de Cantos, Mérida. Bien. Mérida, Aldea del Cano. Bien. Aldea del Cano, Cáceres. Bien. Cáceres, Río Lobos. Bien. Río Lobos, Aldea Nueva. Bien. Aldea Nueva, Fuente Roble. Bien. Fuente Roble, Salamanca. Bien. Salamanca, Zamora. Bien. Zamora, Benavente. Bien. Un segundo. Espera, aquí. Qué va. No, no, tranquilo, que estamos haciendo nuestra retransmisión. ¿Dónde se habían quedado? Yo qué sé. Bueno, después Zamora. Zamora. Zamora Benavente, ¿no? Zamora Benavente. Pues aprieta. No está bien, sois apretar. Gracias. Benavente, Astorga. Bien. León, Astorga, Castrillo de los Polvazares. Bien. Castrillo de los Polvazares, Cacabelos. Bien. Cacabelos o Cebreiro. Bien. Cebreiro, Porto Marín. Bien. Puerto Marín, Arzúa, bien. Y Arzúa, Santiago. Bien. Pues acabamos de llegar. Bueno, doncs feliçment hem acabat ja la nostra Via de la Plata. Dic feliçment perquè ens ho hem passat molt bé, ha anat tot molt bé, i hi ha moltes ganes de tornar a iniciar algun altre dia una altra aventura d'aquestes. Ens trobem a l'estació de La Corunya, disposats a agafar el tren que ens ha de portar a Barcelona i tornarem. Ha sigut un plaer posar-nos en contacte amb vosaltres. Fins la pròxima. Adéu! Tenim allà el tren que ens portarà fins a casa.